Bé, bona vesprada a totes i a tots. Benvingudes i benvinguts a este acte dedicat a Joan Fuster, assagista, escriptor i moltes coses més que ja coneixeu. Enguany, com sabeu, és l'any Fuster, l'any del centenari del seu naixement i per fi les institucions dels països catalans, els governs català, valencià i balear s'han posat d'acord en una cosa i ha sigut en declarar este com l'any Fuster. I seguint l'esperit d'esta fita històrica, avui la Federació Llull, Òmnium Cultural, Acció Cultural del País Valencià, l'Obra Cultural Balear, les tres organitzacions deganes de la cultura catalana, han organitzat tres actes simultanis. Una a Barcelona, un espectacle de tribut amb actuacions de Raquel Ferri, Xavi Sarrià, Quim Moya i Fàtima Campos, que se celebrarà d'ací a uns minuts, i també d'ací a uns minuts se celebrarà un homenatge a Mallorca, a l'Ajuntament d'Andratx, a la costa de la Serra de Tramuntana, un homenatge a totes les persones, tots els demòcrates que van participar en el famós contuberni de Sarracó, gent que s'organitzava per combatre la dictadura i instaurar la democràcia en ple franquisme, i una d'aquestes persones va ser Joan Fuster. I avui volem aprofundir en el Fuster polièdric, així en el centre Octubre, perquè Fuster té moltes cares, té moltes capes, també podríem dir, i no és només l'autor de nosaltres els valencians, ni tan sols és només l'impulsor de la consciència nacional valenciana, sinó que tenim el Fuster del pensament polític, el Fuster de l'art, de la literatura, de la filosofia, de la història, i fins i tot hi ha el Fuster més íntim, hi ha el Fuster també del whisky, del tabac, i també hi ha el Fuster vital i alhora també el Fuster cansat de viure. I comprendreu, per tant, la complexitat, la dificultat d'abordar totes aquestes cares de Fuster, perquè, com també deia Fuster en un dels seus aforismes, la veritat i la raó, si és que en tenim, és a mitges. I bé, Fuster, com bé sabeu, ha sigut l'intel·lectual més important que ha donat el País Valencià en el segle XX. Per això volem parlar amb persones vinculades a diferents àmbits del coneixement per poder posar-li nom a cadascun dels àmbits, a cadascuna de les contribucions que ha fet Fuster. Podríem englobar-ho tot en el món de les humanitats. I per això ens acompanyen Eliseu Climent, president fundador d'Acció Cultural del País Valencià. També tenim a Francesc Bayarri, periodista i investigador, Laura Peris, historiadora i investigadora a la Universitat de València, a Mercè Durà, filòloga i autora de propostes per a dur a Fuster a les aules, a Maria Said, filòloga i investigadora medievalista, i també Teresa Pasqual, poeta i vicepresidenta de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana, que ara està entrant per ahí per la porta. Benvinguda. I bé, amb tot això, aquesta és la dieta que tenim avui i comencem parlant sobre història. I ho fem amb un dels seus aforismes, amb un dels aforismes de Fuster que deia que la verdadera història d'un país seria ben mirat la història de les seues ports. I ho fem amb Laura Peris, historiadora, investigadora medievalista a la Universitat de València. Benvinguda. Bona Sergi, moltes gràcies. Disculpeu que vos donen l'esquena al públic, això és un poc complex, aquesta configuració, però bona nit a totes i tots els presents. Nous formats. Bé, Fuster era llicenciat en Dret, però tot i això no va exercir mai. I un dels àmbits que més va conrear va ser la historiografia. Com és això? Bueno, se li donava sorprenentment bé, la veritat. Com estàvem comentant abans, ell tenia un perfil un poc dualista, un perfil com a assagista, que ja és de sobre conegut, i un perfil com a historiador, que també és de sobre conegut almenys en l'àmbit historiogràfic. Per a ser una persona que no se considerava a si mateix com a historiador, sinó un impenitent lector d'històries, com va dir en la investidura d'honoris causa de Pierre Vilar, se li donava molt bé. De fet, té obres que avui en dia encara són referents de la història de la societat, de la cultura, la història cultural i social, com per exemple, Nosaltres els valencians al final és un repàs històric de la història del País Valencià, o poetes moriscos i capellans també, o els seus estudis sobre Sant Vicent Ferrer, sobre el bandolerisme català, vull dir, no són poques les obres referents que té en la historiografia.
I Fuster no té un mètode d'historiador com a tal, perquè de formació no en tenia. És més aviat amateur, no?, que de llingüi. Els seus estudis tenen rigor? Sí, de fet hi ha una cita que llegia estos dies de Josep Fontana, parlant justament de Fuster i la seva tasca com a historiador, que deia que per a ser historiador, per a ser considerat un professional de la història, a banda de la credencial que donen les universitats, s'ha de tindre un coneixement profund sobre la societat que s'estudia i un sentit crític per analitzar-la. Diria que, òbviament, que d'això Fuster en tenia i de sobre. Sí que té rigor la seva obra perquè sí que té mètode crític, o sigui, té un aparell crític que ja voldrien molts historiadors actuals, i jo no diria que és un historiador amateur, sinó que és un historiador autodidacta, un poc criat fora de l'acadèmia, però no per això s'ha de menystindre per a res la seva obra ni la seva tasca. Parlem d'investigacions que fa durant els anys 60 i Fuster és de les primeres persones que posa la lupa en la història del País Valencià quan pràcticament ningú ho havia fet abans. Quina és la importància de la seva tasca inicial? Estem parlant d'uns anys on està produint-se un canvi en la historiografia. Està entrant una nova historiografia moderna que rebutja les aproximacions positivistes i posa més el centre en la història social, en la història econòmica. La influència marxista de Fuster en aquest aspecte jo crec que és una de les seves grans contribucions. Però sobretot i de cara sobretot a l'hora de les futures produccions històriques i historiogràfiques, jo crec que és la seva provocació i guiatge cap als nous historiadors. Senta les bases, senta un esquema del que ha de ser la història del País Valencià que després se produirà. Ell projecta i analitza l'estructura socioeconòmica del País Valencià. És encertada aquesta anàlisi? És pròpia del seu temps i en el moment clar que és encertada. Ell situa el centre de la seva tesi en la dèbil industrialització de la societat valenciana i sobretot en el seu caràcter profundament agrari, sempre contrastant-lo en la catalana. Jo diria que més enllà del búnquer Barraqueta i això més anecdòtic, el transfons de les seues tesis són perfectament encertades. També se centra molt en abordar i analitzar i estudiar el paper de la burgesia valenciana i la dibuixa com una classe dominant, aliena al país i agenollada als interessos de Castella. Diries que aquesta burgesia que ell descriu avui en dia es manté? Clar. No anem a explicar així res nou, vull dir, tot el món sabem com està el context actual del país. Òbviament que ara el concepte de búnquer Barraqueta ja no s'usa perquè ja no està de moda, però segueix sent perfectament legítim. També és en contraposició a la burgesia catalana, que sí que tenia una consciència nacional en comparació a la valenciana. Clar, al final Fuster el que volia era remoure consciències. Si parlem sobretot de nosaltres els valencians, volia remoure consciències i animar a debatre sobre per què el País Valencià estava d'una manera i per què Catalunya havia estat d'una altra. I sí, justament el que volia era un poc que ens miràrem o ens repensàrem en la història o en la identitat del País Valencià. I d'alguna manera també nosaltres els valencians, que és la seva obra mestra, la que sempre se cita, és, com bé deies, un repàs històric. Sí, a més, jo crec que és el primer gran repàs històric del país, de la història del País Valencià, del País Valencià com a tal, sense remetre a Espanya, sense remetre al regionalisme, vull dir, és la primera gran obra històrica, òbviament és filla de moltes altres contribucions, de Joan Reglà, de Ferran Soldevila, molts altres hereu de molts dels companys o de predecessors, però no deixa de ser la primera gran obra que diguem, mira, esta és la precursora de la història del País Valencià, que també fou un projecte que es porta després endavant i que posa el centre en el País Valencià pur i dur.
De Fuster no són tan importants les conclusions que extrau de les seues investigacions històriques, que també, sinó sobretot el fet de plantejar temes, d'obrir melons en el debat públic que mai abans s'havien obert. Sí, clar, a veure, és el que deia. Ell, més que llançar afirmacions, el que volia és sentar les bases d'un debat que consideraven que la societat valenciana havia de tindre necessàriament, no? De fet, Josep Fontana mateixa s'emportava les mans al cap de les reaccions que produïa Joan Fuster en la societat valenciana. Deia, però si realment el que vol l'home és que hi hagi debat, clar, òbviament així hi havia certs sectors, sobretot de la dreta valenciana o regionalista, que no volien ni que es parlara de certes coses, com la identitat del País Valencià, etc. Però al final el que proposava Fuster era que se'n parlara. Fuster es troba un país desert i del no-res apareix una veu intel·lectual en un país que no en tenia, o no tenia molts. També va ser impulsor de moltes coses a nivell de l'activisme polític, cultural, ara després en parlarem, però també a nivell del món de la historiografia va ser un dels impulsors del primer congrés d'història del País Valencià. Sí, això és molt curiós, perquè de fet ho parlava en Antoni Furió, perquè la qüestió del Congrés d'Història del País Valencià és almenys interessant. Sobre el paper, Fuster no figura mai com un dels impulsors, són Alfons Cucó i Emili Giralt, però realment és de sobre conegut, almenys de Vox Populi, la seva implicació fonamental, també la de Joan Reglà, en el primer Congrés d'Història del País Valencià. I de fet parlava amb Antoni, que ell deia que, com ja degueu saber, és el director de l'edició de la correspondència de Joan Fuster, ell deia que una de les seues motivacions per continuar editant la immensíssima col·lecció epistolar de Fuster era trobar alguna referència d'esta gran implicació que se coneix, però que encara no s'ha trobat cap referència sobre el paper. I ja centrar-nos en la teva part més personal, perquè tu de quin any eres? Mira, és que aquesta cosa no se pregunta. Jo soc del 92. Per tant, eres una persona jove i volia preguntar-te perquè com entres tu en contacte amb la figura de Fuster? Perquè tu quan naixes... A mi ja me posen nosaltres valencians baix del braç, no, a veure, és que no recorde ni el moment d'entrar en contacte amb ell. Sí que recorde que en casa tinc una llibreria que va del terra al sostre i que l'obra de Fuster està en tres estats diferents i que el primer que a mi, quan era xicoteta, potser 4 anys, me venia pel cap, tenia, no sé si era una acta de Joan Fuster i tenia com llibres que s'anomenava Fuster però més per a xiquets i després com que anava pujant conforme anava tenint més altura, no? I això és important. I creus que les seues idees, els seus plantejaments també en el món de la historiografia segueixen vigents? Han estat superats per altres autors? A veure, jo no sé Maria com ho veurà, però almenys en el medievalisme més històric qualsevol producció té una caducitat de 30-50 anys, vull dir, tu has d'assumir que el que tu escrigues, per molta sang i suor que costa escriure-ho, les futures generacions t'ho esmenaran o t'ho revisaran, vull dir, és la lògica pura de la història i de la historiografia. Tot i així, Joan Fuster és un historiador les afirmacions del qual són molt modernes, vull dir que es podria dir que ell ha aconseguit endarrerir la seva data de caducitat un parell de dècades. Com deia al principi, hi ha obres que continuen sent referents per a la historiografia actual. Doncs Laura Peris, moltíssimes gràcies per les teves aportacions, investigadora i historiadora a la Universitat de València. Gràcies per haver-nos aportat aquesta cara de Fuster que és la de la història. Moltes gràcies, Sergi, i a tots els presents per escoltar.